Com dèiem, el Bruno Pérez avui ens parlarà de persones que espien les seves parelles a través del mòbil. Però abans, com que m'ho acaba dient temps de publicitat, moltes felicitats perquè és el teu aniversari. Moltes gràcies. Home, gràcies, companys. Envieu-li molts whatsapps, tots els de casa, tots els que el coneixeu, whatsapps, i que es comprometi a respondre a tots els whatsapps. Sí, home, sí. Que per això ets expert en ciberseguretat, home. Ja ho estic fent, ja ho estic fent. Va, què passa amb aquests espies de parelles? Aviam, el tema realment és molt seriós. Fixa't bé que sempre us ho he anat dient i existeixen unes aplicacions que serveixen per espiar, però realment l'augment que hi ha hagut és exponencial. Aquestes aplicacions, el més important és que la gent sigui conscient de que existeixen. A més, es diuen stalkerware, i aquestes aplicacions les pots comprar amb un market oficial. Són unes aplicacions que tu la veus i la pots comprar, però estan amagades, serveixen per espiar el dispositiu d'una altra persona sense que aquesta persona ho sàpiga i que no et doni el consentiment. I diràs tu, però com es poden comprar aquestes aplicacions? Són legals? Aviam, no són legals perquè si li poses sense tenir el consentiment, esclar, la persona no ho sap. Per exemple, un pare amb un fill. Efectivament, molt bé. El teu fill té 11 anys, té el seu primer mòbil, torna sol al de casa o de l'escola a casa. Molt bé. I dius, mira, el controlo. Doncs aquestes aplicacions s'amaguen amb controls parentals, el cas que tu m'estàs dient. Però aquest control parental el compra, en vez del pare, per posar-li al fill, el compra el pare per posar-li a la mare, o la xicota per posar-li en el xicot. I a partir d'aquí, què fan aquests programes? Aquests programes, com molt bé te diuen, és un control del dispositiu i què et diuen? Et diuen on està la mainada, quina és la seva ubicació, on te truca, pot gravar les trucades, pot veure els missatges, pot veure els correus electrònics, veus l'activitat a les xarxes. Ara imagina't que és una parella gelosa i vol saber tot de tu. T'instal·la una aplicació d'aquestes... I jo no ho sé, en el meu mòbil no ho veig. I tu no ho saps. Ni ho veig, no deixa rastre. Aquest és un dels problemes, que aquests programes s'amaguen, no et deixen una icona. I si et deixen una icona que sigui molt... que tu hi caiguis, com control wifi, ajustes especiales, una cosa que sembli del sistema, perquè tu, diguéssim, no ho puguis reconèixer. Com t'estava dient, realment és un problema... És a dir, es vulnera el dret a la intimitat, hi ha un control de la persona... Vaja, és un delicte, amb tota regla. Totalment. Aquest és un dels problemes que hi ha, sobretot en casos de divorci, que la gent, per saber més informació de l'altra persona, s'instal·len aquests tipus de programes i així saben què estan parlant amb l'advocat o què estan parlant amb una altra persona. Però com molt bé tu estàs dient, això vulnera totalment el dret a la intimitat, vulnera totalment les comunicacions i, esclar, això realment t'estan sumant delictes que són 4 i 4. A més, si és la parella, te'n sumen 2. Fixa't bé, te'n pots anar fins i tot a 10 anys de presó. És de les coses que et demanen. Per això, atenció amb jugar amb aquestes aplicacions, que són molt fàcils, són molt ràpides. El més important és com saber que realment tu ets víctima d'això. Un moment, ara he de fer-te una pregunta, disculpa. Clar, si per punxar un telèfon es necessita una ordre judicial, és a dir, que diu i parla molt de la importància de poder envair la intimitat d'aquella persona, com pot ser que hi hagin aplicacions tan fàcils que permetin això sense passar per una via judicial? Efectivament, aquest és el gran problema que existeix. L'únic que ha de fer l'agressor és tenir accés físic al teu dispositiu. Només que el pugui agafar, que sàpiga el teu PIN, instal·lar aquesta aplicació és tan fàcil com accedir a una pàgina web, pagues a partir de 4 euros a 12 euros al mes i aquesta persona t'agafa el control total i absolut del teu mòbil, del teu dispositiu. Has plantejat un seguit de preguntes. Efectivament. Si, per exemple, com pots saber si pots ser víctima de l'stalkerware? Doncs, per exemple, si la teva parella sap amb qui estaves ahir i fins i tot què has parlat. O sigui, si tu has parlat d'un tema amb algú que la teva parella no en té coneixement i t'està parlant de temes i t'està parlant d'aquest tema, ja està indicant que està obtenint una informació d'alguna manera rara. Si sap exactament on és, sobretot amb adolescents, que ho fan servir-ho molt, els adolescents és un dels problemes que hi ha i aquest tipus de tecnologia genera una possible violència de gènere, que és quina roba portes, què t'has posat avui, com t'has pentinat, com vas vestida.
Si aquestes preguntes són positives, vol dir que pots ser víctima. Més coses, com pots saber si ho ets? Pots saber si ho ets amb uns indicadors molt fàcils. Primer de tot, el consum de les dades. El consum de les dades, però augmenta estrepitosament. És molt fàcil mirar tu a través dels ajustos de la informació, de la informació del dispositiu, veure el teu consum. Un altre molt important, la bateria cau en picat. Però al tanto, recordeu que els telèfons ja estan programats perquè vagi perdent la bateria, però sí que realment notes una baixada total. Un altre dels indicadors, i vigileu molt, penseu que hi ha empreses que es dediquen a enviar-te un telèfon a casa totalment precintat, que tu l'obres i te'l menges amb patates perquè veus que està precintat, amb aquests programes espia instal·lats. Per tant, si la parella no està anant bé, hi ha marrons, etc., i resulta que t'han regalat un dispositiu, o un braçalet, o un iPad, o algun qualsevol dispositiu electrònic, vigila que pot estar. I la més important de tot, la que realment t'indicarà si t'ha tocat la loteria i realment ja t'han posat un bitxo dintre, és saber si el telèfon, els Androids, estan en root, o els iPhones estan en jailbreak, que vol dir accés d'administrador. Simplement heu d'intentar mirar si els vostres telèfons estan en aquesta modalitat. Com estigui en root o com estigui en jailbreak, fill meu, tens tots els números... Anem a la taula, que tenim els mòbils tots allà i hem d'anar a mirar tot això. A veure, consells a l'audiència. Clar, aquí ara ve el bo, que és consells. Moltes vegades me preguntes, és una pregunta que me l'has fet, que és, jo vull saber si tinc el telèfon espiat o no el tinc espiat. Aviam, per explicar-ho sempre requereix temps, però ara mateix us puc donar un parell de molt bones solucions. La primera de totes és, per la gent que teniu Androids, els que feu servir el sistema d'Android, hi ha una aplicació que és de l'INCIBE, l'Institut Nacional de Ciberseguretat, perquè el problema aquest del telèfon ja fa anys que el portem. Doncs l'INCIBE va desenvolupar una aplicació que es diu Conan. Tu t'instal·les aquesta aplicació i et dirà el nivell de ciberseguretat i si detecta algun d'aquests programes. El primer pas a seguir seria aquest. Un altre molt important pels d'Android és feu cas una mica en els grans fabricants d'antivirus, perquè aneu tots amb el telèfon, però no en poseu un sistema d'antivirus i penseu que són gratuïts. Fieu-vos dels fabricants de tota la vida, Kaspersky, Pandas, Essets, Symantec, els que són coneguts de tota la vida, simplement instal·leu-vos un programa d'aquests, que a més són gratuïts, i això també t'indicarà si pots tenir alguna cosa o una altra. I sobretot, els iPhones, que ho teniu, aviam, com sempre us he dit, el dispositiu és molt bo, però el que us falla sempre és la còpia de seguretat. Has de vigilar on tu enxufes el telèfon, a quin ordinador li enxufes i si deixes anar una còpia de seguretat en aquest telèfon. Perquè sí que tu potser tens l'accés controlat del dispositiu, que te l'emportes al lavabo, te l'emportes a tot arreu. Però i el de l'ordinador? L'ordinador pensa que si ve algú a la nit, desmunta el disco, te clona el disco, te copia el disco, se t'està emportant la teva còpia de seguretat. Però avui, mira, que aprofito que és el... Ara, el millor és viure amb algú de confiança. No, sí, això... Perquè, clar, a veure... Això és vital. Escolta... Això és vital, perquè pensa que l'atac de Stalkerware és... Ha de ser algú... Quin neguit! Ha de ser algú que estigui a prop del teu dispositiu, que te'l pugui tocar, no? Però una de les coses més importants és que fa molts pocs dies ha sortit, és un sistema que és gratuït, és obert, ho ha fet la casa de Kaspersky Labs, que és un detector d'aquests tipus d'aplicacions. Però t'ho detecta d'una manera molt senzilla, que és interceptant-te les comunicacions. Que sempre et dic, no te connectis a una wifi gratuïta. Doncs aquí el que et demana aquest aparell és, això és una Raspberry Pi, és un PC miniatura, el que et fa és et connectes a la seva wifi, la wifi que genera aquest aparato, sí, i t'intercepta totes les comunicacions, t'agafa tot el que tu estàs fent. I en un quart d'hora et diu si dones positiu o no dones positiu. Això és molt important perquè amb una velocitat molt ràpidament
pots fer un test, pots fer una PCR d'un telèfon per dir si està infectat o no està infectat. Perquè saber si un telèfon està infectat o no està infectat, els laboratoris forenses, doncs la veritat, les passem supercanutes, perquè hem de fer una extracció de sistema i hem de fer una extracció dinàmica. I això ens està fent una extracció dinàmica. I va dedicat, sobretot, a totes les associacions d'aquestes de dones, associacions de violència de gènere, i se'ls ha fet aquest producte expressament perquè així es puguin ajudar a tothom, perquè, malauradament, aquestes proves la gent no s'ho pot fer perquè són d'un cost realment molt elevat. Bruno Pérez, moltes gràcies per tots aquests consells i tots aquests avisos que esperem que puguin ser d'utilitat per a aquelles parelles que tinguin un problema de desconfiança. Totalment. Que vagi molt bé.